Nos encontramos en el río Turia, al lado de la potabilizadora de Manises, llevando a cabo una jornada de reforestación, en este caso, para la recuperación de la biodiversidad autóctona del río Turia, que es un poco la contribución del grupo a la sociedad, ¿no? Es recuperar algo tan nuestro como es este río, que de alguna manera nos facilite nuestro día a día a la hora de abastecer de agua potable a la ciudad de Valencia y el área metropolitana. La activitat de, bueno, que fem conjuntament en Aguas de València, que consisteix en primera part en arrencar espècies invasores que ocupen el lloc que hauria d'ocupar el bosc de ribera natural del riu Túria, i per altra banda estem plantant espècies típiques de ribera, sobretot helòfits, com els cirpus i els lliris grocs, que a més tenen una funció de depuració de les aigües, i estem plantant al llarg, direm, de tot este tram, molt a prop del riu, per a que puguen anar donant-li consistència a la ribera. Entonces, entre aquestes dues actuacions, el que veurem és millorar la qualitat del bosc de ribera del riu Túria al seu pas per Manises. Lo que se trata en esta ocasión es de recuperar el entorno del mismo, plantando una plantación autóctona y mejorando el entorno que hay del río. Estem així en un voluntariat per a la custòdia fluvial, que tenim un conveni en l'IMNE, i en la Confederació i en els ajuntaments de Manises i Paterna per eliminar les canyes invasores i reforestar. I avui han vingut, que fa un dia estupendo, han vingut tota la gent del grup, que a més això serveix també per a fer un poc d'oci en comú en la gent que treballem, i estem així passant-se fenomenal en els xiquets, replantant i llevant canyes. He enterado de lo que organiza esta asociación junto con Aguas y aquí he venido a plantar plantas para mejorar el río y ayudar un poco, echar una mano y hacer algo que me gusta. Y he venido con niños que se lo están pasando bomba y nada, creo que volveré porque es una buena iniciativa.